a dia detectar els casos de persones que viuen situacions de solitud no volguda i solucionar-los. Aquest és l'objectiu d'una iniciativa que posa a disposició de la ciutadania un telèfon gratuït. El projecte està impulsat per l'Ajuntament de Terrassa, l'Obra Social La Caixa i la Creu Roja. Ho ampliem de seguida abans, però com sempre, més notícies en el sumari. Agora Terrassa presenta a la Biblioteca Central una nova proposta d'intercanvi de llibres. Es diu Art Llibres i fa servir de llibreries als arbres caiguts en les darreres ventades del mes de desembre al Vallès. Eleccions al Club Natació Terrassa al setembre. L'entitat vol recuperar l'estabilitat i la unió perduda últimament entre els diferents estaments. L'exnedadora Cristina Rey encapçalaria una candidatura alternativa. La plaça Vella acull aquest divendres a partir de les 5 de la tarda la vuitena mostra de grups locals, coincidint amb la celebració del Dia de la Música. La iniciativa vol difondre i potenciar els grups emergents a Terrassa. Terrassa posa en marxa un telèfon per lluitar contra la solitud no desitjada de la gent gran, detectar els casos de persones que viuen aquestes situacions i solucionar-los. Aquest és l'objectiu del projecte Sempre Acompanyats, amb atenció gratuïta les 24 hores del dia. Detectar els casos de persones que viuen situacions de soledat no volguda i solucionar-los. Aquest és l'objectiu del projecte Sempre Acompanyats, que posa a disposició de la ciutadania el telèfon gratuït 900-365-222, disponible 24 hores al dia i atès des del Centre de Coordinació de la Creu Roja. A aquest número poden trucar totes aquelles persones grans que es troben en situació de soledat no desitjada i necessiten suport. També està obert als ciutadans que coneguin al seu barri alguna d'aquestes situacions, i es reclama la col·laboració de la ciutadania per detectar-les i fer-les visibles. La iniciativa forma part del projecte impulsat per l'Ajuntament, l'Obra Social La Caixa i la Creu Roja amb l'objectiu de prevenir la solitud de les persones grans, donar visibilitat i conscienciar la població sobre un problema creixent. La campanya de sensibilització que pretén, per una banda, eh, fer conscient a la, a la ciutadania de, de la problemàtica de l'existència d'aquest fenomen i, de, i, per una altra banda, també implicar-la, que col·labori. Llavors, cadascú en la seva mesura, sigui un veí, sigui un comerciant, que pugui conèixer alguna situació, que la pugui detectar i que pugui eh, posar-se en contacte a través del telèfon o a través d'alguna persona de Creu Roja o alguna altra persona del grup per traslladar aquesta situació. Una xerrada celebrada al Casal de la Gent Gran de la Maurina a càrrec de l'educador social i especialista en gerontologia social, Eduard Verge, ha inaugurat aquest dimecres el programa, el telèfon 900-365-222, i la iniciativa s'ha posat en marxa com a prova pilot als barris del districte 4 de la Maurina, Canaurell i la Cogullada, una zona on viuen soles 1.362 persones més grans de 65 anys. Una trentena d'estudiants de l'Escola d'Enginyeria han estat escollits entre 80 sol·licituds del grup Volkswagen SEAT. Han presentat 5 projectes per redissenyar el vehicle urbà. 30 estudiants de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa han presentat 5 projectes al grup Volkswagen SEAT per redissenyar el vehicle urbà i introduir millores en la mobilitat. Els 30 estudiants s'han escollit entre les 80 sol·licituds rebudes per aquest laboratori d'idees i s'han dividit en 5 grups, buscant sempre la transversalitat i la diversitat d'especialitats. El que més m'agrada del projecte Creative Lab és que els alumnes han sigut els protagonistes del seu aprenent, de l'aprenentatge. No? O sigui, aquí els tutors, els professors, els hem, simplement els hem acompanyat. No? Ells han anat eh, avançant en la seva recerca, en la seva investigació, en el seu aprenentatge. Cadascun d'aquests grups ha desenvolupat un projecte diferent, un sistema per compartir música i informació entre grups de cotxes, una tecnologia que detecta obstacles, perills i rutes alternatives i ho fa visible a la resta de conductors de la zona, una aplicació que informa de la disponibilitat de places a la zona, un sistema que dona punts als bons conductors i els permet bescanviar per carburant i recanvis i un cotxe modular que permet distribuir places i emmagatzematge en funció de cada necessitat. Evidentment, l'aplicació actual real o actual d'aquests projectes en els cotxes tal i com els entenem ara, doncs potser de moment és limitada, però sí que és la primera llavor per continuar doncs, treballant o investigant en aquesta línia i per què no, doncs alguna d'aquestes propostes les podem veure en, el, en un futur eh, no, gaire, no gaire llunyà. Davant l'èxit d'aquest primer Creative Lab, tant l'Escola d'Enginyeria de Terrassa com el grup Volkswagen SEAT ja estan treballant en una segona edició d'aquest laboratori d'idees. De fet, ja s'estan recollint les sol·licituds dels alumnes per començar-hi a treballar al setembre. L'empresa de Viladecavalls, Control està desenvolupant el sistema de recàrrega de les bicis elèctriques del Bicing. 55 punts de recàrrega i 300 vehicles conformen la prova pilot de Barcelona que es podria estendre també a Milà i París els carregadors, les estacions de recàrrega i tot el programa informàtic que gestiona el sistema de les bicicletes elèctriques públiques de Barcelona, Bicing, s'ha desenvolupat i fabricat a Circontrol, l'empresa de Vila de líder mundial en el seu sector. Les bicicletes elèctriques del Bicing van començar a circular el desembre de 2014 per complementar el servei habitual, promocionar la mobilitat sostenible i els vehicles no contaminants en una ciutat on l'orografia feia perdre usuaris quan altres el projecte fa pujada. La prova pilot acaba a finals d'any i ja hi ha 4.000 usuaris registrats. El projecte pilot consisteix en carregadors a 55 punts de la ciutat amb un total de 300 bicicletes elèctriques. I el temps de càrrega, si una bicicleta arribés completament descarregada, és d'aproximadament dues hores, i l'autonomia que té la bicicleta després d'aquesta càrrega són uns 45 km, llargament suficient per l'ús que se li dona. El sistema que hem fet de recàrrega s'adapta en el sistema que ja hi ha de les bicicletes que no són elèctriques, de manera que amb la mateixa targeta i el mateix tipus d'estació de, de es pot funcionar. El Bicing té més de 95.000 abonats registrats i més de 5 milions d'usos anuals. A més de Barcelona, altres ciutats s'han interessat per la tecnologia de circontrol per implementar en els seus serveis públics de bicicletes elèctriques. És el cas de Milà o París. A la capital francesa, les primeres proves es podrien veure circulant a finals de 2015 o principis del 2016. La cambra li ha atorgat el Premi a la internacionalització sostinguda. Hem passat la crisi i ha resultat que ara el 90% de les nostres ventes són a internacional i hem crescut, de manera que avui som el doble de persones que fa 5 anys i la nostra facturació és el triple. Actualment, l'empresa de Vila de Cavalls factura 14 milions d'euros a l'any i compta amb més de 20.000 punts de recàrrega de vehicles elèctrics de tot tipus repartits per tot el món. Els arbres caiguts per les ventades del passat mes de desembre es converteixen en punt d'intercanvi de llibres. Alguns troncs dels arbres afectats s'han reconvertit en biblioteques col·lectives amb l'objectiu de fomentar la lectura entre la ciutadania. Arrenca Terrassa Art Llibre, una nova proposta de Brook Crossing o d'intercanvi de llibres fent servir de llibreries els arbres caiguts en les darreres ventades del mes de desembre al Vallès. Alguns dels troncs d'arbres s'han reconvertit en biblioteques col·lectives amb l'objectiu de fomentar la lectura i la participació entre la ciutadania. Agora Terrassa, un espai de diàleg i participació ciutadana que repensa la ciutat del futur, presenta el projecte aquest dimecres davant la Biblioteca Central amb la lectura de fragments de llibres a càrrec d'alguns ciutadans. El veritable sentit de l'àgora és crear aquestes condicions de possibilitat. No? Si no ens haguéssim trobat, si no haguéssim mantingut aquest espai de trobada, segurament aquesta idea hagués passat i hagués uh, circulat per la ciutat sense arrelar. No? Creiem que el fet de trobar-nos, no? de repensar de quina manera ens relacionem, quins hàbits i quines regles del joc d'aquest tauler comú que compartim, han quedat obsoletes, no?, hem de revisar quines, evidentment, hem de mantenir, però quines hem de revisar, no?, i això ho hem de fer junts, ciutadans, administració i polítics. En principi, hi ha troncs reconvertits en llibreries davant la Biblioteca Central i la BD6 a Francesc Macià. També hi ha punts d'intercanvi als Amics de les Arts davant l'espai empresarial Quadrant.0 i el Parc de Sant Jordi. L'objectiu és crear una xarxa més àmplia d'intercanvi de llibres pels diferents espais públics de la ciutat. L'espai de debat a Agora Terrassa ha impulsat aquest projecte per dinamitzar la ciutat, amb el suport i la col·laboració d'Amics de les Arts, l'Associació d'Entitats per a la Inclusió, la xarxa de biblioteques públiques i gestió d'espai públic de l'Ajuntament. Can Roca tindrà un nou espai per fer exercici a l'aire lliure. A diferència d'altres aparells de la ciutat, aquests estaran adreçats a un públic més jove. Tindran un cost en total de 18.000 euros. La plaça de Can Roca comptarà aviat amb un espai per fer exercici a l'aire lliure. Aquests dies estan finalitzant els treballs d'instal·lació de cinc elements per fer esport. A diferència d'altres aparells pensats especialment per persones grans i que estan instal·lats a d'altres emplaçaments de la ciutat, aquests nous estan adreçats a públic jove i adult. Hi podran fer diversos exercicis gimnàstics per tonificar i enfortir les diferents parts del cos. Abans d'instal·lar els aparells a la plaça de Can Roca, el Servei Municipal de Gestió de l'Espai Públic ha fet treballs per adequar l'espai. S'ha excavat el terra, separat el rec automàtic i construït un bordó per separar l'àrea dels jocs, amb paviment de sorra, de la superfície anexa on hi ha la gespa. Just després ha començat la instal·lació dels cinc mòduls. Aquests elements s'han encarregat a l'empresa Espartans Building BSN per un import de gairebé 18.000 euros. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament de Terrassa vol potenciar la plaça de Can Roca com a lloc de lleure, no només per als infants, no també per altres franges d'edat, alhora que vol fomentar els hàbits de vida saludables. Nou pas per convertir Terrassa en una Smart City, una ciutat intel·ligent i eficient quan parlem de sostenibilitat. L'Ajuntament ha instal·lat un nou sistema d'ascensors per obtenir informació i millorar la gestió d'alguns serveis públics. Consultar en temps real l'estat dels 920 contenidors del sistema de càrrega lateral i també el consum elèctric d'una vintena d'equipaments de la ciutat. Això és el que permet el nou sistema de sensors que l'Ajuntament de Terrassa, en el marc del projecte Terrass Mar City, ha instal·lat per obtenir informació i millorar la gestió dels serveis públics. La informació generada pels sensors, a més, és accessible a la ciutadania a través del plànol i interactiu del web municipal. La monitorització i gestió del sistema de sensors es porta a terme a través de la plataforma Sentilo, utilitzada també per l'Ajuntament de Barcelona per als seus projectes en l'àmbit Smart City. La primera de les aplicacions dels nous sensors és el seguiment de la recollida de residus. En el moment que un camió enganxa un dels contenidors de càrrega lateral per volcar el seu contingut, el sensor del braç llegeix una etiqueta electrònica del contenidor que informa del seu un número i tipus. Aquesta informació s'envia al centre de control. D'aquesta manera, Ecoequip disposa d'informació en temps real de l'evolució dels serveis de recollida. A través del plànol interactiu, els ciutadans poden també saber quan s'ha buidat per darrera vegada un determinat contenidor o bé consultar l'estat de la recollida per a una de les quatre fraccions disponibles, resta, vidre, paper i envasos. L'altra aplicació, que ja està en funcionament, forma part del projecte Terrassa Energia intel·ligent. Es tracta de la lectura en temps real de les dades de consum energètic de 21 equipaments, principalment a escoles de primària on s'estan realitzant actualment auditories energètiques. D'aquí a un mes quan finalitzi la fase inicial es podrà accedir a les dades energètiques de 67 equipaments de tot tipus. A cadascun d'aquests edificis s'ha instal·lat un gestor energètic subministrat per l'empresa terrassenca Circutor que analitza a la potència i l'energia. La informació s'envia a la plataforma i l'ajuntament pot avaluar l'estat d'un determinat quadre elèctric o contrastar les dades amb la facturació. Simultàniament la informació es publica al plànol interactiu del web. El Club Natació Terrassa crida els seus socis a votar al setembre per escollir nova junta directiva. La crisi institucional que viu el club amb un grup opositor contrari a la gestió ha acabat obligant els responsables de l'entitat a convocar eleccions. Jaume Álvarez no sap si s'hi presentarà, però ja es coneix el nom de la candidata alternativa, l'exnedadora Cristina Rey. El Club Natació Terrassa convoca eleccions al setembre. Segons ha fet oficial l'entitat en un comunicat emès aquest dimecres, els comissis oeixen a la recerca de la unió i l'estabilitat que ara mateix no hi ha entre els diferents estaments del club. Ja fa mesos que un grup opositor de socis, en contra amb la gestió del club, estava promovent una moció de censura amb l'objectiu de fer dimitir l'actual Junta i forçar així unes eleccions. Jaume Álvarez, però, assenyala que aquesta convocatòria no ve motivada per les accions d'aquesta corrent crítica. La moció de censura, per nosaltres, mm, no la veiem amb força, sincerament. Pressions. Bueno, les pressions sempre han hagut. Hem vist que eh, ara mateix el club està en una situació que n'hi ha una sèrie de moviments i bueno, el que volem és la unitat de, de, de tot el que és el club, siguin empleats, siguin socis, siguin institucions i entre tots hem detectat que, bueno, que feia falta un canvi. Álvarez no ha aclarit si encapçalarà o si formarà part d'aquesta candidatura continuista, però està obert a col·laborar. De les seves paraules, però, es desprèn que les pressions rebudes estan passant factura. Jo ara tindré dos mesos per, per pensar-m'ho i, vull dir, i no, no dic ni sí ni no, simplement m'ho pensaré, m'ho rimaré, passaré l'estiu i llavors una vegada, pas tot, una vegada que es presenti la candidatura, decidiré si em presento en una candidatura o no em presento. Jo personalment, eh, a veure, eh, ja tinc una edat, vull dir que el món ja recorre molt i afectar, bueno, n'hi ha dies de tot. A mi jo pues, penses i dius, estic, estic fent aquí un treball, no jo, sinó tota la Junta, astruista, que eh, aquí, com tothom sap, aquí nosaltres no tenim cap benefici, estic gastant hores personals de treball, d'estar amb la família i tot això, però que arriba moments que dius, home, estàs fent tot una labor per tirar endavant el club i a vegades sents coses que dius, bueno, però bueno, la vida és així, Jaume Álvarez va agafar la presidència del Club Natació Terrassa el passat mes de novembre, després que el seu predecessor, Rafael Clares, dimitís quan només portava sis mesos al càrrec. No se sap qui encapçalarà la candidatura continuïsta, però tot apunta a que Jesús Cortés queda descartat. A l'espera d'esbrinar els noms de la mateixa, ja se sap qui en liderarà una d'alternativa. Es tracta de l'exnedadora olímpica Cristina Rey, una de les veus més crítiques amb la gestió del club. L'acompanyaran en aquesta llista persones que també formen part d'aquest grup opositor, com Marc Petit, Josep Llajar Pérez, Òscar Pérez i Carlos Rodríguez. <'ha de fer -ho> Natació Terrassa i Cornellà s'han emportat tres premis al torneig de l'escola de futbol que organitza el club Agarenc. En total es van aplegar més de 350 jugadors d'entre 5 i 10 anys de 14 clubs diferents d'arreu de Catalunya. El Club Natació Terrassa i el Sant Lorenzo es van imposar en tres de les sis categories que van participar en el 22è torneig de l'escola de futbol que ha organitzat el Natació aquest cap de setmana. En total es van aplegar més de 350 jugadors d'entre 5 i 10 anys de 14 clubs diferents. El Natació es va imposar en la categoria Benjamí 2005, guanyant el Sant Gabriel a la tanda de penals després que el partit finalitzés en empatadors. Els locals també es van adjudicar el torneig en pre-Benjamí 2008, derrotant amb claredat el Sarrià per 3 a 0. El San Lorenzo, l'altre equip de recenc, va guanyar la categoria Prebenjamí 2009, derrotant el Natació en una emocionant tanda de penals després que el partit acabés amb empat a zero. En les altres categories, els equips guanyadors van ser el Cornellà, el Sant Boià i el Can Rull, equip que es van dur la victòria en la categoria més petita, la de nens i nenes de 4 i 5 anys, golejant el Natació per 6 a 0. Un total de 95 ciclistes van participar diumenge al Campionat de Catalunya Cadet i Femení que es va disputar a Terrassa sota l'organització de la Penya Ciclista Niquis. La majoria dels participants eren de la categoria Cadet Masculina. Entre els corredors inscrits a la competició equips del País Basc i també de França, que van incrementar el nivell de la cursa. Els ciclistes en funció de la seva categoria havien de recórrer 50 o 68 km per la comarca amb l'alt de Gallifa com com a punt més alt de l'itinerari. De la delegació local cal destacar la victòria de Beatriu Gómez del club ciclista Can Anglada en categoria elit i el títol de Laura Méndez de l'Aniquis en l'apartat júnior. Home, jo crec que no, no per nosaltres, sinó per Terrassa. Tens a tindre en compte perquè Terrassa acolliu un d'això, el Campionat de Catalunya, això sortirà a tot arreu. Eh, tens a tindre en compte que hi ha dos equips de, de País Basc, de Vizcaya, hi ha dos equips del nord de França, ai, del sud de, del sud de França, vol dir que pel nom de Terrassa, no per la penya ciclista, sinó per Terrassa, és important. Un grup d'atletes anomenat Nem Ràpid va començar amb només 10 adeptes. Ara, un any després, ja en sumen 84. Tots ells els uneix la passió pel running. El grup es va crear de manera espontània i ja han participat a les maratons de Barcelona i de Madrid. Ja fa anys que és un esport a l'alça, però no hi ha manera que el running passi de moda. De fet, el nombre de corredors creix any rere any. N'és un exemple els grups de runners que es formen per anar a entrenar. Els reconeixem perquè van tots d'un mateix color, sovint llampant, i porten el nom del seu grup ben visible a la samarreta. És el cas del grup terrassenc Nem Ràpid, creat ara fa un any de manera espontània per una desena d'amics i que avui ja compta amb 84 membres. De fet, abans d'un mes ja n'eren 30. Bueno, quan vam començar a moure una miqueta el fet de crear el club, més o menys cadascú dels, érem uns 9 o 10 que vam decidir fer-ho i cadascú li va dir als seus amics. Jo, per exemple, hi vaig dir uns 15 o 20, tots em van dir que sí, molt bé, aquest coneixia un altre, l'altre coneixia l'altre, vam sortir a córrer amb el color rosa, que crida molt l'atenció, la gent deia, ostres, qui són, tal... Molta gent ens va preguntar que, que, que què s'havia de fer, i bueno, ja, per exemple, s'apunta gent que potser jo ni l'he vista mai, o que és amic d'amic de tal, o gent que ens ha vist, ens ha vist a curses i, i els agrada després el rotllo que hi ha, l'ambient. En aquest temps, Nem Ràpid ja ha participat en grans esdeveniments com les maratons de Barcelona i Madrid i han aconseguit el suport de fins a 8 patrocinadors i els seus responsables volen crear ja un grup de muntanya. Aquest any estem pensant en fer Bilbao, per exemple, a l'octubre, anar a algun campionat de muntanya i seguir agafant adeptes, aviam, gent que sigui de la religió del running, perquè això ja és una religió. Anem ràpid, no té seu social perquè les reunions de treball es fan al carrer amb pantalons curts i amb sabatilles. Us parlem ara de la 37a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa. La plaça Vella acollirà el certamen el 4 d'octubre. Els interessats, però, poden participar-hi i podran inscriure's a principis de setembre. La 37a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa se celebrarà el proper 4 d'octubre. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals, organitzadors del certamen, ja han donat a conèixer les bases per participar-hi. Els socis hauran de pagar 25 euros per drets d'inscripció, que podran fer entre l'1 i el 10 de setembre. Per als no socis, el cost serà de 35 euros i el període per apuntar-s'hi anirà del 14 al 21 de setembre. A tots els participants se'ls assignarà una taula individual i per a un sol artista. Els socis que hagin participat en l'anterior edició tindran reservat el mateix número de taula. Els altres podran triar entre les disponibles en el moment de la preinscripció. Els firaires que no siguin socis rebran la seva ubicació el mateix dia del concurs. La fira del dibuix no admetrà obres de caràcter artesanal com la ceràmica o l'esmalt, ni reproduccions de tipus industrial. Hauran de ser obres artístiques de dibuix o pintura realitzades amb llapis, carbó, tinta, aquarela, oli o acrílic sobre paper, cartró, tela, fusta o similar. La celebració de la 37a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa tindrà lloc a la Plaça Vella des de les 11 del matí i fins a les 9 del vespre. Cinc bandes terrassenques tocaran aquest divendres dins la mostra de grups locals del Dia de la Música. Es tracta de la vuitena edició d'un certamen que organitza la Casa de la Música. Són el grup musical Els Collons del Pare Rabava i aquest divendres obriran a partir de les 5 de la tarda a la Plaça Vella, la vuitena mostra de grups locals. De moment no volen dedicar-se professionalment a la música, però ja porten incontables concerts en sales petites, han gravat dos discos i tenen material per editar-ne un tercer. Tot i haver-hi una base de cançó de to, crec que també hi ha una base de, de tots aquells referents més, més punks o, o més de trash o més de, de rock dur que hem escoltat. I per nosaltres, ens fa, com sempre, ens fa il·lusió, no? perquè primera perquè és Terrassa, segona perquè compten amb tu la mostra també compta amb l'actuació de Lluís Paloma i els visitants, seguits per Fulcanelli i Destral de Guerra. La música dels Akiva tancarà una nova edició d'aquesta proposta de la Casa de la Música. Amb aquesta activitat es vol difondre i potenciar els grups emergents de la ciutat dins un ampli ventall de músiques i estils. L'objectiu que busca és donar a conèixer, promocionar grups de Terrassa que potser normalment no, no tenen tanta coneixença o no, o no fan molts concerts i és l'oportunitat perquè puguin tocar. A més a més, amb aquest concert doncs, també se'ls grava en directe, se'ls fa una gravació molt bona perquè tinguin també un material més per al qual tenir en compte i, i fer-se més promoció a la vegada. Creiem que és un punt i un referent per als grups de la ciutat que volen ensenyar la feina que estan fent, perquè a més a vegades hi ha grups que estan començant, com també hi ha grups que, que potser porten anys eh, funcionant, però aquell dia, doncs estan a la seva pròpia ciutat amb un equip muntat i amb tota una producció al darrere important per poder ells eh, ensenyar la música que, que fan. Per actuar a la mostra, els grups han hagut de sol·licitar entrar en un procés de selecció que sobretot té en compte la situació musical de cada banda. Aquesta és la vuitena mostra que organitza la Casa de la Música amb motiu del Dia Internacional i coincideix amb els anys que fa que l'entitat de suport als joves músics treballa a la ciutat. Nosaltres ho deixem aquí, els esperem com sempre a l'informatiu de les 8 del vespre. Poden seguir l'actualitat a través de la ràdio municipal, la web terrassadigital.cat i les xarxes socials. Gràcies per la seva atenció, que vagi bé. Adéu-siau.